Avui, 21 de desembre, he sortit al balcó, sota una pluja que jo mai anava. He vist els testos, les olles, els pots de conserva plantats d'atzavares, de cintes, begònies, geranis i cactus, de cabellera de la reina i d'alegria de la casa. I ell és a mi, que si se'm mor, no se'm mor. Feia molts dies que no sortia al balcó, corrent darrere d'amors i d'altres coses.